benvinguts de nou amb les lliçons de dibuixar a mans. Avui serà la tercera lliçó i explicarem com una mà agafa un objecte. En aquest cas seria un pal. Primer de tot farem la direcció que seria l'objecte del pal. A continuació dibuixarem el dors de la mà. Així, això seria el canell. A partir d'aquí, igual que fem la mà robot, que hem fet amb les altres lliçons. Una articulació i una articulació. Aquí, en aquest cas d'aquesta mà, tindríem una articulació aquí, una altra aquí, i una altra aquí, i una altra aquí. Comença aquí. Aquest seria el dit índex. I aquí aniríem afegint la resta de dits. Llavors aquí queda tancat, llavors aquesta mà agafa aquesta direcció. Ara anem a omplir-la de carn, com hem fet les altres vegades. En aquest cas, pulgar. Aquest va cap aquí. Veieu? Anem tirant les articulacions. I ve cap aquí, però llavors gira cap a l'interior del pal. Aquest pal, aquesta línia de pal la borrarem, perquè no tenim la mà transparent. A partir d'aquí anem dibuixant els nusos de les mans. Aquí aniria l'ungla. Ara canviaré de llapis perquè es vegi més clar. Dibuixaré el pal amb una mica de trama. L'ungla del dit pulgar. Aquí tenim una arrugueta. Ens anem als nusos, el dit índex. Aquí aquesta part una mica més fosca. Aquí tenim els altres dits. Fixeu-vos que aquí quasi bé no els dibuixo. I aquí dibuixo l'arruga. Llavors sempre podeu dibuixar les articulacions. Ara borraré una miqueta això d'aquí. Farem una mica de sombrejat. Continuarem. Això és la continuació. És bo que dibuixeu el pal primer, perquè siguin paral·leles aquestes línies. Llavors aquí farem una mica d'ombra provocada per la mà sobre el pal. Llavors si teniu un difuminador a mà i voleu donar-li 4 retocs, estic anant molt ràpid, simplement és perquè la lliçó és perquè capteu la idea. Penseu sempre en fer la mà robot, la mà de filferro. Doncs aquí ja tindria la tercera lliçó de com dibuixar mans. Esperem que us hagi servit d'ajuda i que sobretot aneu practicant i us aneu mirant la vostra mà mentre ho aneu dibuixant, d'acord? Vinga, adeu.